temps present i el temps passat. Estan tots dos potser presents en el temps futur. I el temps futur, contingut en el temps passat. Si tot temps és eternament present, tot temps és irredimible. El que hauria pogut ser és una abstracció, que queda només com una possibilitat perpètua en un món d'especulacions. El que podia haver estat i el que ha sigut apunten a un sol final, que està sempre present. Les petjades ressonen a la memòria, al llarg del camí que no vam prendre, cap a la porta que mai no vam obrir, fins al jardí de les roses. Els meus mots ressonen així a la vostra ment. Però amb quin propòsit remoure la pols en un bol de pètals de rosa? No ho sé.